Nosaltres som uns amics que venim des de Sira, des de la Ribera, des del País Valencià. I estar avui així és el fruit recollit de tants anys tocant pel carrer, però també és la llavor que està tota per fer. Eixe camí que van marcar persones abans, que van omplir esta plaça fa temps. Així que per totes elles i per tots ells, això és cançó que mai s'acaba. Ja la trinxera, ja naix la primavera, s'alça la polseguera del meu poble quan somriu. I no m'importa continuar